Bon dia, companys de Puigcercà de Carrasca, com estem? Avui serà un vídeo d'estos de reflexions. Suposo que ja ho heu deduït, perquè quan fico el títol, veritat, quan està el fons en blanc, és perquè vaig, sobretot, a parlar, encara que avui farem una altra cosa, també. Avui us ho dic abans, us ho dic al principi, però ja sabeu que si no esteu subscrits al canal, si vos subscriviu al canal, o si deixeu un like, un comentari, tot això ho agraeix moltíssim i serveix moltíssim a la construcció d'este canal. Avui, com vos diem, serà un tema d'opinar, encara que farem alguna coseta més també, val? I intentaré no ser polèmic, encara que quan dones la teva opinió sempre és un poc polèmic, no és la teva opinió, la meva està esbiaixada, com la de tots, de la meva formació com a historiador, com a arqueòleg, soc gent que ha entrevistat persones molt majors, sobretot per temes de folklore. No sé si a vegades ho hem parlat, perdoneu per aquesta introducció, encara no va al gros del tema, però vos servirà. Us faré un paral·lelisme, val? Jo he anat sempre entrevistant a gent major per a recuperar danses, melodies antigues, romanços, tradicions, costums, allò que se sol dir folklore, no? Folklore és una paraula composta, de folk, que vol dir poble, i lore, els idiomes germànics, no? Que vol dir alguna cosa així com saviesa, bagatge, al final és un poc la cultura del poble, no voldré dir folklore. No com aquest amic meu de Culla que dia colflore està compost de dues paraules també, col i flor, no? Però és, perdoneu, un acudit roïníssim, però colflore. Per què vos ho dic això? Perquè moltes vegades, investigant temes de danses, de melodies, per exemple, vosaltres sabeu què és una dolçaina? Una dolçaina, aquest instrument de vent, curtet, doble llengüeta, és com una gralla, com una gaita que diuen a l'Aragó, té molts noms, una xirimia al final. Val? Quan anava pel meu poble, jo de pràcticament adolescent, 18 anys, 17-18 anys, preguntant a la gent del poble, perdoneu, a gent que jo pensava que era major i de confiança, així recordeu quan se tocava la dolçaina? I molta gent major te diu, així mai en la vida s'ha tocat la dolçaina, en la vida. Això és gent que jo tenia 70-80 anys. Parlaves amb gent de 90 i no és que l'havia sentit a tocar, és que no recordava que se tocara altra cosa. Mireu en 10-15 anys com canvia la perspectiva d'una persona. Ho dic perquè avui parlarem d'això de tota la vida. Què vol dir de tota la vida? No? Quan la gent te diu, és que de tota la vida en Bushcraft s'ha portat perdoneu perquè és el tema de sempre, però el ganivet al coll, o de sempre en pantalons curts, o de sempre, de tota la vida. La vida és molt limitada. L'experiència humana és molt curta, molt curta. De vegades que no ens donem compte de lo curta que és. I tu pugues recordar, a partir dels 7 o 8 anys, d'una forma clara, i a millor t'estan fent l'entrevista quan tens 70, que són 60 anys de memòria. Això és molt poquet, és molt, molt poquet. Els arqueòlegs, els historiadors, mirem un poc els moviments de fons, no? La maror de fons que porta fins on hem arribat avui en dia. Per a un historiador, 60, 70, o depèn de quin àmbit, 200 anys o 500, són 2 dies. Val? Per tant, ho dic perquè avui, ficant-vos algun exemple, vos tombaré certs mites del de tota la vida. Perquè el de tota la vida és un ganivet de 2 talls. És positiu i és negatiu. Sol ser negatiu a curt termini. Ara ho entendreu. Quan hi ha gent que no ha parlat amb gent major, que no té un bagatge que se remunta a segles, no ell, no? Òbviament les entrevistes amb gent major, el llegir, i porta 70 anys sent caçador o sent survivalista, bushcrafter, com vulgueu dir-li, no? I te diu, jo tota la vida he fet això d'esta manera. I li ha funcionat, si no ho hagués canviat, m'imagino jo, espero que no sigui tan curt, no? Dius, perfecte, perfecte. Això va en la línia del que han fet els 2 avantpassats a este mateix lloc, un poc tornant al vídeo teòric de l'altre dia. És el mateix que han fet els 2 avantpassats els últims 300 anys, 400, 600, 700, 2.000, així on vius? És el que feien ells? Si és el que feien ells, és molt possible que aquesta manera heu d'actuar sigui heretada o improvisada, però que coincidit en el que feien els 2 avantpassats sigui una manera correcta, una manera òptima de relacionar-te en el medi. Si per contra aquesta cosa que tu estàs fent eres el primer que la fa, quan l'altra gent que t'ha precedit vivien i morien a la muntanya i depenia de que caçaven un par d'alet o no, que encontraven aigua o no, que anaven vestits d'una manera o d'una altra, que sobrevisqueren, tu te pareix que eres més intel·ligent que les últimes 7, 8, 3, 12 o 23 generacions? Això és molt arrogant, no? Molt arrogant de pensar,
Això que faig jo és el correcte, en canvi tots els meus avantpassats s'han equivocat. Aneu veure un poquet on vull arribar en el vídeo, no? Ara ficaré exemples. Ho dic perquè jo soc bushcrafter. L'altre dia que parlàvem també en un subscriptor, me deia el subscriptor, molta raó. A mi el bushcraft m'importa poc. Jo el que vull saber és com vivia la gent abans. Dic, clar, és que bushcraft és una manera atractiva, seductora, per a referir-me a, com dic al primer vídeo que vaig pujar a aquest canal, la manera d'actuar, d'obrar que tenien els masovers, els pastors, els caçadors, els bandolers, la gent que vivia per aquestes muntanyes. Al final és el que ens interessa, és un tema d'etnologia, de colflore, que deia aquell. Tampoc vull ser determinista en este vídeo. Que una cosa s'hagi fet sempre pot n'hi haver alguna explicació cultural de tabús, que una cosa porta fent-se 800 anys, que per algun tabú no se faci d'una altra encara que seria més efectiu, encara que han de ser molt poquetes coses per no dir ninguna. Per tant, no estic parlant tampoc de materials nous. No, és que porto una motxilla feta de fibres sintètiques quan fins ara eren totes de pell o de tela de sac. Correcte. Si fa 500 anys hagués existit el plàstic, s'hagueren fet de plàstic. La gent no era curta. La gent també optimitzava quina matèria primera era la millor. Això ho enteneu, per exemple. No se coneixien els bacteris i totes aquestes coses. La gent vivia en la boca de basses, on s'havien mort animals i cagat animals. I després se ficaven mal sense saber-ho. Clar, fins a Pasteur i tot això, aquestes coses danyines microscòpiques no se coneixien. Ahir me pilleu, no? Vull dir, te deixem a banda coneixements nous que han existit, mèdics, i deixem a banda materials nous, no? Però l'exemple, un exemple, per exemple, vale? Ja, ara entrarem en... Ara és quan farem sang. La vestimenta de les persones. Quan veus com han anat vestits la gent a la península Ibèrica, a les muntanyes, veus que van en roba difícilment enganxable, no? Difícilment que se quede atrapada, adherida a herbes punxenques, a albarzers, a argelagues, el que sigui d'això, no? És una tela que sol ser de llana abatanada, el que diuen en castellà panyo, que això costa molt d'enganxar-se, i sol anar molt cenyida. És a dir, no s'enganxarà perquè no va baldera, i després deixa molt poques o ninguna abertura. És a dir, jo he llevat dels escocesos que m'agradaria saber, baix de la falda, si era tradicional portar el que avui en dia diríem leggings, llevat d'eixe cas, i tindran altres mètodes i altres maneres, o no n'hi haurà tantes caparres com així. En la resta de llocs que jo conec, la roba tradicional de muntanya va molt ajustada. Igual que la plana a les zones de regadiu sol ser àmplia, se sol veure la pell, a la muntanya, per exemple, albarques o espardenyes, polaines o calces, el calçotet, el pantalonet nugadet així i per damunt un altre, no deixant cap foradet a la cintura, la camisa per dins de la faixa o per dins de la corretja, no deixant cap forat per on puguen entrar caparres, avespes, aliacrans, serpetes, vés a saber, no deixar cap obertura i la roba que portes molt resistent. Anem avui en dia. Hi ha molta gent que va a la muntanya amb pantalons curts? Jo també anava amb pantalons curts. Prefereix que anar en espardenyes o albarques a la muntanya i en pantalons llargs, com de fet anava la gent tradicionalment així, fins i tot n'hi havia pantalons normals i pantalons llargs, la gent portava pantalons llargs i espardenyes. Prefereix aquesta combinació que botes de muntanya i pantalonets curts, que siguin pirates que diem, val? Per què? Perquè les caparres pugen, no és que porto els calcetins mullats en permetrina. Si tu t'agrada la pell, fica-te bé i deixa, això és una altra cosa, hi ha altres mètodes. Un dia farem un monogràfic de caparres, no me digueu ara, és que jo me fico jo. Dia vos donaré els meus claus. Quan vingui la primavera parlarem de caparres. Caparres, paparres i garrapates en castellà, no? Vosaltres coneixeu gent, igual no, jo sí, que ha estat molt mala o que ha mort perquè ha tingut caparres adherides al cos en llocs vergonyosos que diem abans, no se les ha vistes i ha mort d'una infecció, malaltia de Lyme, el que sigui. Jo conec gent que ha tingut caparres als testicles i no se les ha vistes. I jo, perdoneu també per la confessió, me vaig llevar un dia dutxant-me una caparra agarrada a una part oculta també, al plec entre la natja i la cama, i no l'havia detectada. Per evitar això, com se pot evitar? A banda d'enquímics, tapant-te, anant ben tapat, no deixant cap espai, com anava la gent tradicionalment a la muntanya de tota la vida. Fins i tot
en època romana, baix imperi, veus gent caçadors a la muntanya en mosaics i porten exactament el mateix. Porten com uns leggings o porten la combinació de pantaló curt més polaines o calces ben nugades. De tota la vida i positiu. Una altra cosa de tota la vida, portar alguna cosa al cap. Tota la vida la gent, igual a la muntanya que a la ciutat, s'ha tapat el cap. Tota la vida, des de la més antiga prehistòria fins avui en dia. Des que hi ha possibilitat, no?, de tapar el cap, ja mos entenem. Per què fa 30, 40, 50, 60 anys que la gent no porta res al cap? Fins i tot a la muntanya, pots anar a la muntanya i ni una gorreta de béisbol. No cal portar un barret bonic o una gorreta de béisbol, ni això. A mi me dona igual, a mi el sol no me fa mal al cap. Te fa mal al cap fins al dia que te fa mal al cap. I ese dia no hi ha remei. No te fa mal al cap fins al dia que te pegues contra una roca o contra un arbre i això almenys para una miqueta també la ferida. No te fas una ferida de sang. La sang al cap, encara que tinguem poc pèl, el pèl pot estar brut, se fica dins la ferida, no arribes a mirar-te, és molt difícil curar-te una cosa damunt del cap, no? Previndre. Un insecte que te pugui picar, les mateixes caparres que pugen d'ahir cap amunt de la voreta de la corretja del barret, ja no te pugen. Bastó, portar un bastó a la muntanya per a caminar. Tota la vida ha portat bastó fins i tot per la ciutat. Autodefensa, ajuda, és una defensa molt bona un bastó a la muntanya. Ah, no, jo a la muntanya no porto bastó, això és una cosa d'abuelos. I dius, quan tota la vida la gent ha portat bastó per la ciutat i més a la muntanya, per què te penses tu més intel·ligent que la gent que ha viscut els últims 7.000 anys, 8.000 anys, 35.000 anys o 200 anys? Ah, sí? No? T'ajuda a caminar, és una defensa, te pots fer mal, te pot ajudar, pots fer inclús foc, no?, en el bastó. No, vale, jo sí que em porto, però porto un d'aixòs del Decathlon, d'allò de... Vale, tu en això podries apartar-te o neutralitzar un gos salvatge que se tira damunt per a matar-te? No, veritat? Per què portem bastons de fusta? O d'algun element contundent? No sé, són coses d'aixes que penses, no? Un altre, i perdoneu per favor, si és el vostre fetitxe, perdoneu, el de portar el ganivet al coll. Quantes cultures han portat de normal el ganivet al coll? Jo només conec els indis de Nord-Amèrica, depèn de quina tribu, i en context europeu, jo no sé abans què feien. A millor no tenen manera de ficar-se a la cintura, també podria ser, i per això opten de portar-lo al coll. Un ganivet al coll, no vull repetir-ho, però te l'has de passar proper del coll, tens la punta apuntant de cap a tu. Jo personalment no ho veig. És més, per portar-ho al coll has de portar una corretja del coll, un cordó gros, que t'aguanta el pes d'un ganivet, i més d'estos ganivets que se solen portar ara de Bushcraft, que pesen 1 quilo. Per tant, algú te pot agarrar de darrere i te pot agarrotar, te pot ofegar, te pots enganxar en una rama. Jo si a vegades porto una creveta o porto alguna cosa, és un cordó molt finet que se trenca de no res. Vull dir, són coses que els nostres avantpassats ja les van pensar. Ai, per què no me fico un ganivet ahí? O així, o... Quan averigüen que això no és òptim, deixen de fer-ho, i a la pròxima generació li compten, no te fiques mai un ganivet al coll, perquè a t'abuelo, quan se'l va traure, i van pegar una espenta, se'l va clavar a l'estómac. Resumint, la cultura popular ha anat incorporant xicotets truquets, xicotets consells, que un a un no són res, però tots plegats són el nostre folklore, la nostra sabidoria del nostre poble, la sabidoria popular, no?, que s'està perdent per no entrevistar gent. Per tant, quan agarrem des de zero, no hem eixit mai a la muntanya, i el primer dia que hi en compte de parlar amb la gent major, pares, avis, amics, t'agarres un manual que l'ha escrit un home del Canadà i seguixes al peu de la lletra el que fica allí, la meitat del temps que portes no valdran per res i l'altra meitat millor no estan adequats al context que te vas encontrar. És un poc el cercle del qual parlàvem en l'anterior vídeo. Per tant, ja tancant un poc el tema, el que vos dic al principi, de tota la vida, si aneu a fer una cosa perquè s'ha fet tota la vida, que sigui tota la vida, no la vida d'una persona, la vida d'una nació, d'una comunitat, d'un poble, no la vida d'una persona. Perquè així tots anem a muscles de gegants, sabeu aquesta expressió? Algú abans de nosaltres, els gegants, la gent important, la gent que va tindre que conviure amb la natura, la gent que va morir per menjar X herba o per fer tal comportament, va incorporar eixa vegada, eixa sabidoria, eixa folklore. Per tant, jo me fio més d'eixa cultura popular acumulada durant mil·lennis o segles que no d'una persona que en 2 o 3 dècades d'experiència ha tingut la sort de no haver-li caigut mai una pedra al cap o no haver agarrat una caparra i ja se pensa que això val per a tots. Per tant, de tota la vida és una expressió molt bona si se refereix a generacions. Si la vida és la teua vida o la vida d'un avi teu sense tenir en compte el que hi havia abans, malament. Encara que segurament,
si és la vida dels vostres avis, se basarà en la vida dels seus pares, i dels pares dels seus pares, i dels seus besavis, i de... Enteneu? Què estic fent avui? Estic així fent un bastó en una punta. Bastó verd, per cert. Vaig a fer una cosa, això és un directe, que no l'he fet mai. No sé si funcionarà, però me fico en mans de la tradició, del folklore i el de tota la vida de veritat. Sabeu què és anar a moixonar? Nosaltres així diem anar a moixonar. Un moixó, sabeu què és un moixó? Un moixó és un ocell, un pardal, és un moixó. Anar a moixonar és anar a caçar pardals per la nit. De nit els pardals, sobretot les nits de vent, estan a les branquetes dels arbres, dins d'una barraca de pedra en sec, dormen normalment en el cap baix l'ala i tu pots agarrar-los. Però com els agarres si no tens llum? I abans d'hi haver piles elèctriques, anaven a moixonar en tea o en una espardenya. Això és una espardenya. Ara les fan de llute, vull dir, no és cànem, però és molt paregut. Una espardenya, les que no són de goma, les de goma no faria falta ficar-li res. Una espardenya sucada en oli. No sé com la vaig agarrar, però això estava fent el bastó en punta. Penso que puc... Mireu, l'empalarem per així i després, a veure, si giro, el vaig entrar per així dins. És que veieu quina idea tinc. No ho he fet mai, però com vos dic, com sé que això ho feien els meus avis, és molt probable que funcioni. És molt probable que funcioni. Deduïsc o interpreto que si li deixo un poquet així de cotó, serà millor perquè s'agarre tot. I ara el que faré serà mullar-lo. Vaig a buscar també l'encenedor, que penso que ja no té quasi que gas, i nos ho encendríem així. Deixa'm veure si estic gravant. Correcte, perquè ara mateix només tinc una espardenya. Puc encendre-la també al foc, si faré falta. Suposo que li costarà un poquet d'encendre, seria lo normal. Agarro oli, que és oli usat, recordeu que jo per aquestes coses utilitzo oli usat, i vaig a xopar, vaig a mirar el que és l'espardenya, per tots els cantons. Si me cau una miqueta d'oli, mira, ho faré així damunt, perquè aquest oli que cau damunt, tal vegada m'ajuda a evitar que se rovella l'estufeta, que la tinc prou malament. Veu? Estic sucant en oli. Així, penso que ja anirà bé. Val? No ho sé, igual hem ficat poc d'oli, I ara encendrem. Això és de cotó, Va ser que l'està sucat en oli. M'imagino. Suposo que està veixint a la càmera, que funcionarà. Fins i tot m'he portat així este bastó, este tronc, no sé si el veu per l'altura. Vaig a veure si és en càmera. Si no, l'hauré de baixar un poquet. A veure. Un moment. No, no se veu. Així sí que se veurà. Està funcionant, veritat? I funciona bastant bé. De tota la vida. Sé que no me pot fallar. Poden haver complicacions. Puc aprendre detalls, truquets. Això és la primera volta que ho faig. He ficat un bastó verd en sentit comú, perquè si és un de sec se quemaria de seguida. Però això era la torxa tradicional d'anar a moixonar. Quan hi vaig haver espardenyes en part de goma, seria més espectacular encara, I de fet hi havia molts incendis perquè anaven de nit. Les nits que feia vent, podia tombar-los l'espardenya a la tea, perquè la tea la portaven en una espècie de paleta de ferro, i podia ser un problema. Però pel que veieu, i no ho he sucat molt, jo penso que li podria ficar més oli. Jo me quedaré després a soles. Vosaltres ja no estareu, però que xuple molt. Veu? Penso que una passada. Però, companys, això mateix. Si vos agrada el vídeo, ja m'ho agraireu o me donareu un like o direu no penso com tu, pot ser també, Però ja vos dic, de tota la vida, sí, però de tota la vida d'un poble, no d'una persona. Vinga, companys, fins al proper dia.